Un foc ha cremat part de la vegetació urbana que hi ha al marge de la carretera de Vilavenut, a tocar de la nova rotonda que s'ha construït al costat del centre de jardineria Nou Jardí. 5 minuts abans, de 2:45 de la tarda, apareixia una columna de fum que alertava de l'incendi. De seguida que han rebut l'avís, 6 dotacions de bombers i un helicòpter s'han desplaçat per treballar en l'extinció. La ràpida actuació dels bombers ha evitat que l'incendi anés a més i en menys d'una hora el foc ja estava apagat i els efectius continuaven remullant la zona. L'helicòpter ha pogut agafar aigua de la bassa que hi ha dins les instal·lacions del centre de jardineria Nou Jardí. Aquest no és el primer foc que es produeix a la comarca aquesta setmana. Recordem que dilluns passat els bombers van haver d'extingir un foc a un camp de centenys.